Actualment ens trobem a la finca de Can Moragues, a Riudarenes, situada a la comarca de la Selva, i s'ha escollit aquesta finca ja que es troba en una zona de més alta pluviometria, fins a 800 mil·límetres per metre quadrat. Aquí s'ha escollit 3 marges i en cada un d'ells s'ha fet un tractament per veure l'eficàcia d'aquesta restauració. Els marges de cultiu són aquestes franges que es troben al costat dels camps de cultiu o bé a la vora dels camins. Allà hi creix vegetació herbàcia o arbustiva de manera espontània i formen un gran reservori de biodiversitat, ja que sigui per insectes o bé petits mamífers o diferents espècies d'aus. Aquests espais, des de la industrialització de l'agricultura, han començat a desaparèixer. Per què? Doncs a causa ja sigui de l'ús de pesticides, herbicides, també pràctiques de desbrossada prèvies o durant la floració. Però aquests espais ens aporten diversos beneficis, com per exemple el control biològic de plagues, un augment de la pol·linització, altres beneficis com la retenció de l'erosió, també conserven molt bé la humitat del sòl. Per últim, i no menys important, són un gran connector ecològic, és a dir, són espais on diferents espècies poden permetre's desplaçar-se al llarg del territori. En aquest context apareix el projecte Demomarges, amb l'objectiu de transferir tota aquesta informació a tècnics i tècniques i agricultors i agricultores per tal de mostrar maneres alternatives de gestionar aquests marges i, per tant, potenciar tota aquesta biodiversitat. Per tal de dur a terme l'avaluació dels marges s'ha fet, en primer lloc, un mostreig del recobriment de la vegetació al llarg del marge, en segon lloc, transectes de pol·linitzadors i fauna auxiliar i, per últim, avaluació de l'entollament. Per caracteritzar la vegetació del marge s'ha utilitzat el mètode de Brown Blanquet, on s'ha classificat tota la vegetació fins a nivell d'espècie i també s'ha apuntat el seu grau de recobriment. A més, s'ha apuntat el percentatge de sòl nu, percentatge de vegetació viva i seca i si aquesta vegetació està en estat vegetatiu, fructificació o floració. En el mostreig de pol·linitzadors i fauna auxiliar, en els dos casos s'ha realitzat un transecte al llarg del marge observant tota la seva amplada. En el cas dels pol·linitzadors s'ha comptabilitzat sírfids, abelles i dins de les abelles s'ha classificat entre abelles majors que l'abella de la mel, menors que l'abella de la mel o abella de la mel. Aquests transectes s'han realitzat en dies assolellats, amb vent nul o molt suau i temperatures d'entre 18 i 25 graus. A més, només s'han comptat els individus que toquen flor i s'ha apuntat l'espècie on estaven presents. Pel que fa a la fauna auxiliar, s'han realitzat batudes al llarg del marge cada 10 metres i s'ha apuntat els animals caiguts a la safata, classificant-los per espècie o per grup. Per últim, per avaluar l'entollament, després de pluges abundants de la primavera de 2023 i de 2024, s'ha comptat tots els tolls per metre lineal presents i la seva superfície.